Hola, soc el Maxi i avui us explicaré el nostre experiment, l'experiment del telèfon. Hola, jo soc el Pablo i jo muntaré l'experiment. Per muntar-lo només necessitem 2 llaunes metàl·liques i un fil que no sigui elàstic. El primer que farem és a cada llauna perforar-la per al centre de la base. Com podeu veure, ja les tenim preparades. Llavors agafarem un extrem del fil i l'introduirem per un forat de la llauna. Per assegurar-nos que quedarà bé subjecte, farem un nus perquè el fil no s'escapi. Un cop ja tenim el nus, passarem a fer-ho amb l'altre extrem del fil. L'introduirem per l'altre forat. Ara ja tenim l'experiment muntat. Ara només falta provar-lo. Per això, els meus companys Max Guix i Pablo Andrade el provaran. Hola Max, no em sents? Sí, Pablo, et sento bé, em sembla que l'experiment funciona perfecte. Me n'alegro, Max. Ara, amb aquest experiment, hem pogut veure la transmissió del soroll per la corda, però volem veure el seu potencial i per això hem agafat aquesta corda i en el següent vídeo veureu si funciona o no. A veure, Pablo, anem a provar si funciona el nostre nou telèfon. Per realitzar el vídeo hem volgut trobar la forma de veure com vibrava la corda del telèfon. Un soroll sempre s'origina per una ona de pressió produïda per una font. Quan l'ona és produïda, exerceix una pressió a les molècules que es troben en mode repòs. Aquestes vibren i propaguen aquesta vibració per mitjà de l'ambient. Contínuament, les ones van viatjant a través de les molècules, amb vibració fins a arribar al receptor. El soroll té una velocitat. Aquesta és diferent en cada medi. Això es deu a la densitat. Com ja hem dit, les ones sonores provoquen un moviment en les molècules. Al moure's, aquestes expandeixen les ones. Llavors arribem a la conclusió que els medis amb més densitat transmeten el soroll de forma més ràpida. En el medi sòlid, la transmissió de soroll és pels sòlids. Aquest medi té les molècules compactes, per això la seva rapidesa és molt elevada. En el nostre experiment, quan transmets la veu al fons del got, aquest actua com un diafragma i vibra. Es transmeten per la corda les vibracions i viatgen fins a l'altre extrem del telèfon. La ona vibra al cul de l'últim recipient, el qual aquest transmet aquestes vibracions a l'aire, fent que s'escolti el so.